L'àrea de comunicació de l'Ajuntament de La Palma ha activat 2 nous canals d'informació a través de les aplicacions de WhatsApp i Telegram. Per fer servir aquestes 2 noves vies de contacte, guarda en la teva agenda el telèfon 621 201 229 amb el nom Comunicació de l'Ajuntament de La Palma. Envia un missatge per WhatsApp amb la paraula alta. Et confirmarem l'alta amb un missatge de benvinguda. Aquest és un servei unidireccional i, per tant, no es generen converses. Els missatges en cap cas s'han de contestar. Si desitges contactar amb l'Ajuntament, truca al telèfon 93 672 0202 o envia un correu a l'adreça palma@diva.cat. Aquest servei es realitzarà a través d'una llista de difusió. Per tant, la comunicació serà de l'Ajuntament cap als ciutadans. Com que es tracta d'una llista i no un grup, ningú podrà veure ni obtenir el teu telèfon. Per donar-te de baixa, només has d'enviar un missatge amb la paraula baixa. D'altra banda, per unir-te al canal de Telegram de l'Ajuntament, busca /AJ La Palma i clica Afegeix-m'hi.